Continuem en prop de tu en este especial de Sant Valentí. I no hi ha Sant Valentí que s'aprecia sense els regals, sense aquests rots que ens té que envair durant tot el dia d'avui. Fixeu-se quines coses més boniques tinc avui ací. Estic superbé acompanyada. Ben acompanyada per ací i ben acompanyada per allà, perquè avui ens visita en el nostre programa Bernat Iborra des de Giriblau a Sant Alzira. Bernat, benvingut. Què tal, com estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me ací. Bueno, que mos has posat el plató, que estem invaïts d'aquest sentiment de Sant Valentí. Sí, que fa falta. Després d'aquestes situacions, fa falta que la gent torni a tindre l'alegria, que expressi allò que sent de bones maneres, i així estem per ajudar-vos a fer-lo. Clar que sí. Giriblau, pues, sou experts professionals, no? en la flor, en moltíssimes coses més, perquè avui m'has portat moltíssimes opcions, no? Per a Sant Valentí. Sí, hem intentat portar una varietat que no siga ja la típica rosa natural, perquè tot el món la coneixem. La rosa natural sempre va estar ahí, els clàssics sempre triomfen, sí, i sempre tindrem per oferir la roseta, dos rosetes, la mitja dotzena i la dotzena de roses. Però hem volgut portar una varietat del que és la rosa liofilitzada i unes roses especials que tenim, que són roses de sabó. Ah, de sabó! Les hem fet en sabó i trobem que també és una manera de regalar algo diferent. Com podràs veure, estan en forma de cor, també tenim així unes caixetes, també sí, van en el seu colgantet, hem posat també unes floretes de foam fent uns ositos, unes caixetes que hem preparat en roses preservades, i la novetat d'enguany hem preparat les copes de martini, en unes rosetes també, en unes plometes, també per a regalar, sense deixar de costat les cistelletes i el que fem al dia a dia de les floristeries, òbviament. Correcte, el més tradicional, no? Això estem parlant, pues, d'opcions diferents, precisament per no caure, no? Per tal de no caure en el mateix de sempre, no? D'alguna forma, encara que és un acert, sempre, no? Eixe detall de la rosa, com podem veure en eixa rosa més natural, més normal. Però m'has dit dues coses curioses. Una, la rosa com és? Iliofilissà. Correcte. I aquestes que són de xabó. Quines particularitats? Perquè esta és natural. Esta que està sí, així és natural. Sí, el tractament és natural. Ella, per el seu procés, pot durar entre 6 mesos i 2 anys. Hi ha casos d'hasta 6 anys. Uh-huh. I el tema està que és una rosa natural. Ella va obrint-se poquet a poquet, com podeu observar en esta d'ací, que ja té un any, i l'he portat per això, perquè vegin la durabilitat de la mateixa. Clar, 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 sí. I fa aquest efecte, no?, que sí, precisament el que passava en aquesta rosa de la Bella i la Bèstia, no?, que van caient els pètals, i és precisament el que passa en ella al llarg del temps, no? Al llarg del temps, clar, és el que hem volgut simbolitzar, el que és el tebuí, perquè eres tu, no perquè m'aportes res de fora, sinó perquè eres tu. Ai, que bonico, que bonico. Me dius que aquestes són de sabó, sí, però perquè tu me dius que són de sabó, perquè són, vamos, perfectes. Hem volgut pensar en les coses que se solen fer en Sant Valentí, aixòs banys romàntics entre parelles sí, i tal, i hem dit, i per què no que el sabó siga una rosa, deixar-la flotant per damunt l'aigua i que vagi aportant l'aroma de l'aigua de les roses. Quina bona idea, eh? Ja sabeu, uns quants ciris ben boniquets, i és un bon regalet també, sempre acompanyat de la flor natural, clar. Bueno, sempre que faig ahí presència. I ahí ne tens flors de sabó i un regalet més tradicional, no? Sí, un colgantet, no? Que també sempre va bé. Les floristeries, en este cas com la de vosaltres, Giriblau, i el Gremi de Floristes d'Alzira, sempre estem innovant, intentant aportar un punt més als nostres clients de creativitat, sí, per a que vegin que les flors s'han de comprar en les floristeries, no en una gran superfície ni en una gasolinera, sinó el florista t'aconsellarà, t'atendrà personalment i te podrà dir què és el que més convé en cada moment segons les teves necessitats. Sí. Bernat, i si poses en una balança lo tradicional i lo més modern, diguem, o coses més actuals, com estaria aquesta balança? Per què ens inclinem més? Jo penso que cada cosa té el seu públic. Entonces, nosaltres tenim que tindre aquesta varietat per a poder abarcar a tots. Sí. Però personalment penso que el clàssic sempre triomfa i sóc un enamorat de la flor natural, òbviament, perquè disfrutes de la bellesa que te dona la natura sense haver-la creat ningú només que Déu. Correcte, ole, ole, oi, que bé que parles, Bernat. I s'oblidem de Sant Valentí o no? A veure, els valencians tenen la sort de tindre dos dates senyalades. Correcte, dels enamorats. Vale, per als enamorats. Una és Sant Valentí, com a part d'Espanya que estem.
sí que se celebra, la xenxove s'està enganxant al fil, de celebrar-la i tindre aquests detallets. Està clar que l'economia ens pues, hem d'adaptar a ells, també. També. I l'altra fecha per excel·lència, la nostra valenciana, és Sant Donís. Sant Donís. El dia dels enamorats valencià, que ja s'està incluint també la roseta a banda de el que són la típica moca orà i la roseta. I està entrant cada vegada també amb més força el Sant Jordi. Ah, regalar sí? La roseta al Sant Jordi, també. Mira, nosaltres mos donem a tot. O sigui que estem contents de veure que el que és el mercat de la flor s'està mantenint a pesar de tot el que havien tingut tots els comerciants. Uh-huh. O sigui que els valencians i les valencianes som detallistes, no? Sí, cal que dir que sí, que sempre ve tant l'home com la dona. Estan a preguntar també, qui està més enamorat? Pues, últimament venen també moltes dones per a regalar flors als homes. Sí. Que per què la gent es pensa que als homes no ens agraden les flors? A tots ens tot agrada una cosa bonica, jo crec que li agrada a tot el món. Clar que sí. A més és que les roses són tan boniques, tenen tant de missatge, de veritat, és que és... Sí, les roses parlen també segons la seva varietat, segons el seu color, tenen el seu significat. Però no ens hem d'oblidar que no només hi ha roses per a Sant Valentí, que n'hi ha moltes maneres d'estar enamorat, i no precisament té que ser un amor de parella, també se pot tindre amor a una mare, estima una amica, una veïna, per què no? I estan les margarides, estan els tulipans, estan els líliums, estan les típiques orquídies, i per als homes les esterlícies, els antúriums, hi ha moltes classes de flors. Mm-hmm. És les flors, un regal com una flor, una planta, és un regal, és a dir, que no vas a fallar, no? No vas a fallar, i tens que pensar que estàs regalant un moment, un instant i una sensació. Qui pot regalar això? És molt important. Sí. Quan tu entregues un ram de flors i veus la cara de la persona que ho rep, aquest instant val 1.000. Mm-hmm. Mm-hmm. L'altre, no us puc comparar-ho, però jo sí que, defendent aquest producte, puc dir que he tingut molt bones sensacions cada volta que he entregat un ram, cada volta que hem entregat alguna cosa, la cara de la persona que l'ha recibit t'ompli de plaer. Clar, clar, clar. La veritat és que és un moment molt important, molt especial en Sant Valentí, perquè això és un detallet, no? La gent diu, ai, és que és una altra forma de fer comerç i de fer... Oye, pues sí, però que no està de més, no? Fer un detallet i regalar... La flor sempre acompanya tots els regals. O sea, si ens donem compte, la flor ens acompanya des que naixem fins que morim. Sí, és veritat. Però també pot acompanyar qualsevol altre regal. Un viatge, un sopar, un detall reconeixement, de joieria... O... Sempre pot acompanyar una flor. Perquè una flor mai te deixa mal. Uh-huh. Mai te deixa mal. I en les 6 floristeries que estem en el Gremi de Floristes d'Alzira, se pot aconseguir qualsevol tipus de flor. Això sí, sempre recomanem que ho encarregueu. Perquè les flors no les collim a la rotonda. Que no se pot anar ahí l'últim dia, última hora i voler tindre el millor, no? Home, que sempre en previsió. Si ben, sempre tindràs algo, però si ho encomanes, te ho assegures. Correcte, correcte. Pues Bernard, moltíssimes gràcies per portar-nos tot això. Com està el gremi després de la pandèmia? El gremi està funcionant bé, es defenem uns a altres, ens ajudem uns a altres. I ara que tenim el Gremi de la Comunitat Valenciana, el meu company Juan Josma també ha estat així amb vosaltres. Sí. I estem també tots treballant a una des de Castelló, València, Alacant, perquè el sector de la flor valencià, que se faci realitat allò de València, tierra de les flores. Correcte. Pues el Sira encara més. Ole. Bernat, pues com podem trobar-te? Estàs en Giriblau, anem a donar totes les dades, no? Mira, la floristeria Giriblau es troba al Sira, al carrer Doctor Ferran, en l'àrea comercial Doctor Ferran, en el número 11, i al telèfon, a l'email, a redes socials, tots ens podem buscar per el nom de la floristeria Giriblau i es pot trobar i contactar amb nosaltres. Perfecte, pues ja sabeu, l'ha dit bé Bernat, per a Sant Valentí o per a qualsevol campanya o per a qualsevol moment que se vol fer un detall que comporte aquestes flors, el millor la previsió i encomanar. I així, i aixina, no falles. De segur no falles i de segur trobes el que vols. Bernat, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en Prop de Tu, gràcies per portar-nos totes aquestes coses precioses i t'esperem en una altra edició de Prop de Tu. Gràcies. Adéu. Nosaltres anem a fer una xicoteta paradeta per a la publicitat i tornem de seguida. Fins ara.